A la platja no només s'hi va a prendre el sol i a banyar-se, també a fer esport i, per què no, a ballar. Només fan falta ganes de passar-s'ho bé i, això sí, perdre una mica la vergonya. I aquestes condicions les reunien els infants que aquest dimecres van participar al tastet de ritmes llatins que es va fer a la sorra mateix, just al costat del monument a la vela. Amb les indicacions d'una monitora, els petits van aprendre a moure el cos al ritme de sons tropicals. El tastet de ritmes llatins estava adreçat a gent de totes les edats, però com es pot comprovar, només els infants van ser suficientment decidits com per provar les seves habilitats amb el ball, mentre els pares se'ls miraven des de la tovallola. I és que per llançar-se a ballar sons tropicals no s'ha de tenir sentit del ridícul i deixar-se portar pel ritme de la música. La intención era animar un poco a la gente que viene a la playa, sobre todo a los papis que vienen un poco cansados del trabajo, estresados de la calor, y que se animaran un poco a soltar un poco la adrenalina y que no sé, un poco de distracción, por decirlo de alguna manera. Pero hoy ha sido un poco fracaso con los papis. Vendrían demasiado cansados y han venido los niños, pero me lo he pasado pipa con ellos. La professora va improvisar diferents coreografies, adaptant-les a la cançó que sonava i a les edats dels participants. No era tan important aprendre bé les passes com divertir-se i, de pas, fer una mica d'exercici. Pues hem fet, quasi totes les cançons eren igual, però hem fet una mica de tot. Hem fet una mica d'exercici. Pues hem practicat el ball, hem fet exercicis i també m'ha agradat perquè hem fet el tren i diferents coses també. Genial y ha sido muy positivo y me he divertido mucho. Yo practico cada mañana. Bueno, bailo mi rollo, pero... L'experiència va acabar resultant molt divertida, malgrat que el fet de ballar a la sorra té les seves limitacions, sobretot si es volen fer els moviments de cames correctament. Es un poco más difícil, puesto que andar ya te cuesta más trabajo en la arena de la playa. Pero cuando te vas animando, al final te olvidas de que lo que tienes abajo es arena y parece que estás en tierra. Sí que fortalecen más los gemelos y los músculos, pero vamos, para mí es muy positivo. Luego te vas, te pegas un baño y te refrescas. Veient com s'ho van passar de bé els infants practicant ritmes llatins, potser algun pare s'anima per la següent sessió. Serà al mateix espai el proper 28 de juliol a les 7 de la tarda.